9 companys a la presó, tots ells injustament, tots ells injustament. Tots aquests companys, què hi fan a la presó? Què hi fa el conseller Quim Forn amb una sentència que li diu que no sé què va fer quan resulta que n'hi ha una altra, la nostra, per cert, bastant més ben argumentada, l'amnistia, hem d'aconseguir l'amnistia, és el que toca. Aquí no hi ha hagut cap delicte, hi ha hagut l'expressió d'un sentiment i d'un moviment estrictament democràtic, que podem estar d'acord que no. Hem perdut la por. Jo crec que una de les finalitats essencials de tota la repressió, n'hi ha 4 de finalitats, diria jo. Primer, escapçar el moviment independentista. En segon lloc, les entitats, els Jordis estan a la presó perquè són entitats que van mobilitzar. Tercer, la policia democràtica. Ells no toleren que hi hagi un model policial que no sigui el de la porra. Va per tots. Tots els procediments són un avís a tots del que us pot passar si no us comporteu com volen que us comporteu. No és el mateix anar amb processos judicials d'aquesta envergadura i amb peticions de penes tan elevades pensant que va sol i que és el teu problema, que anar-hi amb la certesa que tens darrere d'un poble, sentes davant de la senyora Lamela, ella no sap que jo darrere porto molta gent i ella només té el poder de l'Estat i de la repressió. El que heu fet persistentment cada dimecres, el que seguireu fent, és tan important que només puc fer que agrair-vos-ho en nom meu i en nom també de tots els meus 3 companys més que hem passat junts la peripècia d'afrontar davant d'un tribunal d'excepció com és l'Audiència Nacional. I nosaltres continuarem, perquè ens queda molta feina per fer i tenim molta gent que encara ha d'afrontar el pas pels seus tribunals.